Una normativa del 2007 dicta que l'Ajuntament de Manacor multarà el propietari del ca que no reculli els excrements de la mascota. Tot i així, són pocs els que la compleixen i els veïnats del municipi ja n'estan cansats. Una imatge com aquesta no és gaire habitual als carrers de Manacor. La majoria dels ciutadans que tenen un ca no es responsabilitzen de recollir-ne els excrements. Els veïnats de barris com la Capellera estan cansats de trobar-se cada dia amb les voravies brutes. Perquè la gent és un poc irresponsable quan duen a passejar ja, només pensen que es preferen les feines de fora, i això no és així. O seva és que duien una bossa i agafin les feines que fa, que és responsabilitat seva, no de l'altra gent. Jo ven de caminar i n'he vist moltes. Fa por. Clar que la gent té molt poca vergonya. Almenys que duguin una bossa que es fiquin de dins. Controlar la gent que incompleix la normativa del 2007 és una tasca difícil per la policia. Per això, efectius vestits de paisà recorren els carrers i multen els infractors. Al mateix temps, s'iniciarà una campanya informativa per conscienciar la gent. Jo crec que si la població i els usuaris no t'ajuden a fer aquesta feina, és molt difícil. Però bé, així i tot, tenim previst posar una campanya en marxa de conscienció de la gent i paral·lelament se li haurà de fer de la policia un seguiment. Un altre dels problemes que hi ha al municipi són els cans abandonats. Només l'any passat se'n van trobar més de 250.